Avui en dia estem fent proves pilot amb el dron i tenim diferents tipologies de servei. Tenim serveis sancionadors amb els Mossos d'Esquadra i per altre costat fem estudis de mobilitat pel tema de capacitat de la via, propostes de millora, etc. per aconseguir una mobilitat segura i poder gestionar millor el flux del trànsit que tenim avui en dia. Tenim un centre de control que és on rebem les imatges en directe del dron. El dron porta equipada una càmera que ens permet treballar tant en diürn com en nocturn. Amb aquest sistema audiovisual el que es fa és una gravació, es fa un track i aquest track el disposarà o el disposa el Servei Català de Trànsit. Ens arribarà a Mossos d'Esquadra i nosaltres podrem visionar aquest track i podrem formular la denúncia corresponent. Amb el dron, primer, el conductor no té la percepció del mitjà que l'està gravant aquesta infracció. I segon, també podem aprofitar el dron per anar a lloc on no és possible posar una patrulla de trànsit. No només busquem la línia contínua, si trobem qualsevol altra infracció, s'aprofita per denunciar-la, perquè l'objectiu final és que hi hagi més fluïdesa en el trànsit.